afegir preguntes a un examen que ja tenim creat. D'acord? Cliquem a sobre d'ell. Ens diu que encara no hem afegit preguntes, per tant cliquem l'opció d'editar qüestionari. Cliquem l'opció afegir. De les tres opcions triem la del banc de preguntes, ja que tenim un banc creat. Aquí ens apareix, podríem triar, si tinguéssim moltes preguntes, hauríem d'anar a buscar a quina categoria l'havíem creat. Recordem que havíem creat aquestes tres. Dintre d'elles, recordem que teníem el tema 1 amb les 5 preguntes creades. Clicaríem i ens apareixerien totes les preguntes creades. Les podem seleccionar totes si així ho volem, o clicar d'una en una. En aquest cas, les clicarem totes. Triem l'opció d'afegir les preguntes al qüestionari. Bé, ja les tenim totes afegides en aquest moment. Guardem. I si en aquest moment tornem a l'examen, a la secció de Moodle, ja podríem deixar l'examen tal qual perquè el fes l'alumne. Si vull modificar-lo per alguna raó, només he de clicar a sobre d'ell, anar a l'opció lateral del bloc d'administració i aquí on fica editar qüestionari, cliquem i ens apareixerà tot el nostre examen on jo podré treure o afegir noves preguntes si clico a afegir. D'acord? Això és tot. Molt bé, anem a simular que som un alumne realitzant l'examen. En aquest cas, clicaria l'alumne sobre l'examen, veuria les instruccions del temps, les instruccions que haguem definit prèviament, clicaria previsualitzar, acceptaria començar l'intent i en aquest moment ja està en situació d'examen. El temps, com veiem aquí, està corrent. Es tractaria, ell podria veure totes les preguntes de cop, perquè així ho hem definit. Doncs comencem l'examen. Aquí fiquem un parell d'errors. Quin és el nombre horitzontals? Serien els paral·lels. 1492, resposta correcta, perquè challenge. Les coordenades ho tenen utilitzant graus. Ficarem un error. Llavors l'alumne ha finalitzat totes les respostes, finalitza l'intent, apareix una pantalla de verificació on encara pot tornar enrere, però si no, finalitza i envia, torna a confirmar i en aquest moment li apareix la nota ja de l'examen corregit, en aquest cas seria un 6, i pot revisar les preguntes si són correctes o on ha fallat, pot veure les preguntes, quina seria la resposta idònia, revisa tots els intents, tots els missatges que nosaltres li hem donat, després de les correccions, finalitza la revisió, té com a primer intent un 6 i en aquest moment ell, si vol, podria previsualitzar i tornar a començar un nou intent, malgrat la seva nota seria un 6, que és la del primer intent. D'acord? Això és tot.